d'aquesta, diguem-ne, gran afluència de gent, que potser és el que ja dic, repeteixo. El primer tinent d'alcalde de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, Àlex Marfull, ha mort el dimarts 28 de maig a causa d'una malaltia greu. Natural de Barcelona, tenia 67 anys. Marfull va entrar a l'Ajuntament el juny de 2011 com a regidor de la FIC i va entrar al govern municipal després d'un pacte amb el PSC. Des d'aleshores ha exercit com a regidor de Turisme, Comerç, Consum i Platges i d'Obres i Serveis. L'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant ha lamentat la pèrdua del primer tinent d'alcalde. Avui és un dia trist per al municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, doncs perquè s'ha mort el primer tinent d'alcalde, el senyor Àlex Marfull, regidor de Comerç, Turisme i Obres i Serveis. En primer lloc, el que voldríem en nom de l'Ajuntament és expressar el nostre condol a la seva vídua, als seus fills, a la seva família i també als seus amics. I aquestes breus paraules serveixin d'agraïment per la tasca que ha realitzat durant aquests 2 anys al capdavant de les àrees que tenia encomanades a l'Ajuntament. Jo també voldria destacar l'oportunitat que hem tingut de conèixer-nos durant aquests 2 anys, d'haver treballat al seu costat, d'haver treballat plegats, d'haver-se copartíceps en molts dels projectes que han endegat en les seves àrees i, per tant, doncs, la satisfacció d'haver pogut treballar amb ell. I finalment m'agradaria destacar doncs, que malgrat doncs, que l'Àlex se n'hagi anat, doncs, la vitalitat que ha mostrat en aquests 2 anys i sobretot el seu compromís amb la seva gent, amb les seves idees i també amb el seu municipi d'adopció, que era Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. A hores d'ara, les banderes de l'Ajuntament a Vandellòs i la Casa de la Vila de l'Hospitalet es troben a mitja asta en senyal de dol. A més, els treballadors de l'administració municipal han realitzat un minut de silenci aquest dimecres davant dels 2 edificis al que s'han unit regidors i diversos veïns. El consistori ha decretat 3 dies de dol i celebrarà un acte d'homenatge el dijous a les 11 a la Casa de la Vila de l'Hospitalet.